Avui ens acompanya aquí al plató el regidor d'Hisenda de Sant Feliu de Guíxols, Josep Melcior Muñoz. Benvingut al plató de Televisió Costa Brava. Gràcies. Parlàvem ara d'aquest pressupost que vau aprovar aquesta passada setmana pel 2025. Què és el que més destacaria d'aquest pressupost? Bé, d'entrada un pressupost que creix aproximadament un 5%, una mica més d'un 5%. Això vol dir que els nostres ingressos, diguéssim, estan consolidats, i també un pressupost que té com a voluntat bàsica, doncs, que tot allò que funciona a la ciutat segueixi funcionant i, evidentment, també petits retocs i petites inversions o grans inversions que es poden anar concretant per tal de que la ciutat es vagi transformant, que és la nostra opció a l'hora de governar. Quines serien les principals inversions que es contemplen? Bé, hi ha dues grans línies. Hi ha una inversió en recursos humans, que a vegades sorprèn que un pressupost tingui un creixement en recursos humans, però recordem que som una administració local i que el que oferim són serveis a les persones. Per oferir serveis a les persones en segons quins àmbits, el que necessitem són persones que atenguin persones, no? I per això aquest any el capítol 1 té un increment substancial, i diríem en què? Doncs bàsicament en educació, és a dir, en consolidació de llocs de treball per la nostra escola bressol. Recordem que Sant Feliu té dues escoles bressol i que som de les ciutats que podem atendre aquest I2 gratuït que es va plantejar en el seu moment el govern de Catalunya i que nosaltres el podem oferir al 100%. Després també tenim l'àmbit d'acció social, que evidentment els recursos humans són bàsics per poder atendre les necessitats de les persones. També reforçar el que és el funcionament de la nostra administració, perquè sabeu tots que l'administració també necessita tenir força per poder atendre i per poder funcionar, i per tant aquest any hi ha també una inversió en el que és el nucli dur dels serveis centrals de la nostra administració, per tal també d'atendre millor a la ciutadania, implementant una mica més d'atenció al públic, millorar els sistemes de contractació, és a dir, una mica tota aquesta línia. I després les altres inversions són inversions, evidentment, ja més físiques, però que també, des del nostre punt de vista, són inversions que van cap a l'educació, cap a les escoles, i també cap a la conservació de patrimoni, que al mateix temps ens servirà per poder donar millor atenció a la ciutadania, com pot ser si podem tirar endavant el projecte de recuperació de l'antic hospital, tant amb la vessant de l'edifici administratiu que tenim plantejat com el de Museu d'Història de la ciutat. Clar, sovint quan pensem en inversions la gent pensa això en coses que es veuen, no molt físiques, però també cal tenir en compte tot això que comentava ara del personal per oferir millor servei a la ciutadania, veritat? Sí, bàsicament el que ens convé com a administracions públiques en general, moltes vegades perdem de vista aquestes dues línies que tenim. Tenim, evidentment, l'obligació d'atendre a persones, per tant, i això normalment ho fan persones, com tinguem la intel·ligència artificial aplicada, amb algunes coses podran atendre'ls, però no en totes, i per tant estem parlant d'educació, estem parlant d'acció social, que evidentment sempre la persona, el treball personal sempre serà imprescindible, i després evidentment com a administració estem obligats a mantenir millor la ciutat, a invertir, això que deia, en alguns equipaments, i també donar el màxim de qualitat en els serveis que oferim externs, diguéssim, no? També durant el ple vau voler deixar clar que això és un pressupost inicial, però que es preveu també l'arribada d'aportacions externes que podrien augmentar així les inversions. No sé de quines aportacions estàvem parlant. Bé, com tots els pressupostos, les administracions que tenen sort de tenir-ne, tot sigui dit, perquè estem vivint uns moments en el qual els pressupostos en aquest de l'Estat estan pengim-penjam, els pressupostos de la Generalitat segueixen amb el mateix pengim-penjam, i l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, com tu has esmentat a l'inici del programa, està aprovat, i està aprovat més enllà de l'equip de govern, cosa que alguna cosa també vau voler dir, i aprofito per agrair el vot positiu, en aquest cas del grup municipal d'Esquerra Republicana, en aquest pressupost. Doncs què passa amb un pressupost? S'aprova, en aquest cas, en el nostre cas, el 10 de gener per circumstàncies, i a partir d'aquí aquest pressupost, en el moment que entri en vigor, poden arribar modificacions que tothom, qui més... Tots hem sentit parlar que l'Ajuntament modifica el pressupost, això es fa quan tens una liquidació del pressupost anterior, i ara mateix sembla ser que les bones notícies que ens arriben és que per part del Govern de Catalunya s'ha aprovat un Pla Únic d'Obres i Serveis que entrarà en vigor aquest 2025, i estem parlant que per primera vegada aquest Pla Únic d'Obres i Serveis ens aportarà a la ciutat cap a 800.000 euros.
que, evidentment, s'hauran d'incorporar en el pressupost i posar-los a disposició, en aquest cas, d'inversions que són necessàries i que a nosaltres ens permetrà seguir fent la transformació de ciutat, com he dit abans. Ara comentava aquest vot favorable des del part del grup d'Esquerra Republicana. Ja van explicar en el ple els seus motius, que estaven molt d'acord en moltes coses. També van ficar algun punt a debatre, com és habitual, però sí que és cert que no ho veiem a tots els ajuntaments que rebi algun vot favorable d'algun grup de l'oposició. Bé, la política municipal crec que hauria de ser més això. O sigui, aquest seria el que hauria de ser una mica més habitual. Per què? Perquè els partits polítics es presenten amb les seves candidatures i després conformen els grups municipals, tenen uns objectius. I jo crec que el que està bé és poder fer realitat aquests teus objectius. Si ho pots fer-ho des del govern, molt millor, però també participar, encara que sigui des de fora del govern, jo crec que després, quan els resultats es poden veure, jo crec que és una manera bona de fer una actuació política. Hi ha altres oposicions que decideixen la destrucció per la destrucció, l'insult per l'insult, etc. Bé, això són maneres de fer política que per sort no he compartit mai i, per tant, és bo que hi hagi aquestes voluntats, que els diferents grups d'ideologies diferents, en aquest cas amb un grup amb el qual havíem participat en aquest govern, tampoc fa tant, per tant havíem estat socis de govern, i jo crec que això és bo en uns moments de tanta crispació, que hi hagi aquests petits detalls positius, jo crec que a tots ens hauria de beneficiar, perquè l'altre és el que deia, la confrontació per la confrontació i el desprestigi absolut del que s'anomena la classe política aquesta, dels quals els regidors electes municipals jo crec que som una base que no té res a veure amb els grans èlits. Parlàvem ara d'aquests punts positius, també, com dèiem, els grups de l'oposició que hi van votar en contra van treure també alguns temes sobre la taula, per exemple, d'habitatge o de l'asil Surís, que en aquest cas no sé com es troba aquest projecte ara mateix. Bé, per una banda, allò d'habitatge, ho vaig dir en el ple i em reitero, és a dir, l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols l'any 2024, és a dir, l'any passat, va invertir 1 milió d'euros per adquisició de sòl per poder construir habitatge públic. Això és una acció de govern contundent, perquè estic parlant d'1 milió d'euros, i que són quasi 4.000 metres quadrats per poder posar a disposició, i en aquest cas, un cop més, en el nou govern de Catalunya, posar a disposició els terrenys per poder iniciar, amb la fórmula que es cregui adient, la construcció d'habitatge a la ciutat. Estem parlant de quasi 80 habitatges públics de lloguer a Sant Feliu de Guíxols, que me sembla que molts que parlen d'habitatge i que han tingut oportunitat de governar, si miréssim les proporcions amb ciutats com Barcelona, als quals algun grup dels que ja està en contra o es posa molt èmfasi en aquests temes, doncs ves que Sant Feliu de Guíxols no tingui una actuació modèlica quan ha pogut. I en relació a l'asil Surís hi ha una situació que és també històrica, que per una banda tenim 2 residències. Pensem una cosa, no totes les ciutats de Catalunya tenen 2 residències públiques, però no és que no en tinguin dues, no és que no en tinguin una, és que no en tenen cap de residència pública, cap. Sant Feliu en té 2 i una, evidentment, necessita una alternativa, que nosaltres en el seu moment hi ha un grup que forma el govern, amb el qual faig societat, que planteja uns projectes, però també ens hem de situar 2025, 5 anys, ara farà 5 anys d'una cosa que se'n va dir pandèmia, que ja no ens en recordem, i que el model residencial de la gent gran canvia i canviarà substancialment, també lligat amb un concepte, que és una societat envellida, una ciutat que l'envelliment hi és sí o sí, però que els models han de canviar. És a dir, no podem reformar un edifici amb la mateixa línia si el que ens convé són nous models residencials i hem de diferenciar quin és el model que ens serà més òptim. Els models que ara s'estan imposant tenen a veure amb petits grups nuclis de convivència, etc. Per tant, en un edifici del segle XX, d'inicis del segle XX, difícilment trobarem això, quan tenim l'oportunitat de potser construir-ne un. I també dir una cosa molt clara, és molt fàcil criticar això, i ho admetem, i les crítiques són bones perquè te permeten estar alerta amb aquesta situació, però també s'ha de posar de manifest que això és una competència directa de qui ha governat Catalunya fins ara. I per tant, no és per treure'ns excuses, i sempre ens ho poden dir, que podem, no, és que esclar, vostès diuen que això és qüestió d'un altre govern. No, escolti, és el que és, la legislació amb la qual ens movem i les normes que ens movem diu que l'habitatge és una qüestió del Departament corresponent de la Generalitat de Catalunya.
I els temes residencials també. Però Sant Feliu de Guíxols, i això ho va demostrar-ho ja en el segle, en aquest cas, en el segle XX, va fer una aposta molt gran per fer un edifici nou, que avui ja té quasi 25 anys. Bé, però ho va disposar aquell govern. No és per res, però en aquell govern en formava part, doncs, en aquest cas, el mateix grup del qual represento i el qual jo en aquell moment també hi era. També algun altre tema que sol sortir a debat és el tema de l'aparcament a la ciutat. En aquest cas, què hi responeu? Bé, l'aparcament té dues línies, diguéssim, té dos vessants, no té la vessant que en aquests moments hi ha una gestió directa, que això ha sigut una opció que vam creure que havíem d'optar, perquè què vol dir gestió directa? Que el benefici que es pugui generar amb l'explotació va directament a les arques municipals. Això va en benefici de tots i de totes. Per tant, gestió directa t'implica això. Dos, gestió, en aquest cas, directa, però a través d'una empresa del tercer sector. Què vol dir? Llocs de treball per persones amb discapacitat, etc. Estem donant un altre ús, diguéssim, en el diner públic. I després hi ha el tema de si a Sant Feliu manca o no manca aparcament. Ha sigut també un mantra que hem sentit, etc. Mirin, avui, qui ve a Sant Feliu té un aparcament de recent creació en totes les seves garanties, en tota la seva qualitat, etc., que està disponible 24 hores al dia, vigilat, cobert, amb càrregues de vehicles elèctrics, etc. Si això no té cap transcendència, és possible que es pugui opinar en aquest sentit, però nosaltres creiem que això ha sigut un canvi substancial. I la mobilitat en les zones que hem impulsat de zona verda, de zona blava, també estan donant resultats positius i, per tant, nosaltres creiem que no estem encara al 100% del que hauria de ser, però que sí ens hem de situar també en una perspectiva dels canvis de mobilitat. O sigui, estem veient últimament que si les zones aquestes de baixes emissions, esclar, Sant Feliu de Guíxols diu una zona de baixes emissions, no sé si dona per tant. No obstant això, el nostre model és que cada vegada el vehicle sigui secundari. Hem de pensar que les ciutats són per les persones i hem estat molt de temps, i també això també s'ha de reconèixer, molt de temps pensant que les ciutats eren pels vehicles. I els vehicles han d'anar retirant-se, sobretot dels centres de les ciutats, i això qualsevol persona que es dediqui a l'urbanisme, a la mobilitat, etc., diu, escolti, vagin retirant els vehicles s'han d'utilitzar d'una altra manera, etc. Cal fomentar el transport públic? No dic que no, evidentment, hi ha moltes coses encara a realitzar, però jo crec que estem pel bon camí. Regidor, m'agradaria fer una mica la vista enrere, ara que estem just a inici d'any, per saber una mica quina valoració o balanç faria del darrer any del 2024 a la ciutat. Bé, el 2024 ha sigut un any que ens ha permès iniciar, per exemple, tot el tema de l'aparcament, que portàvem molt de temps buscant solucions. Ara, aquest any ha sigut el primer any d'explotació directa. Ha sigut un any en el qual les activitats que s'han realitzat a la ciutat han funcionat totes, creiem que a satisfacció, que evidentment també és un any que s'ha hagut d'estar molt atent en aquest cas el que em corresponia a mi com a regidor d'Hisenda, molt atent en que la liquidació del 2024 hauria de complir la normativa vigent també d'estabilitat pressupostària i tot això, per tant hi ha hagut feina en aquest sentit i els resultats seran òptims perquè sortirà la liquidació favorable en tots els sentits. I després el que també és important que ha sigut el primer any sencer del nou govern amb la incorporació dels nous regidors, etc., que van entrar l'any 23. Per tant, jo crec que ha sigut un any de consolidació i això és el que hem d'aprofitar per aquest 25 per fer encara més passos endavant. Això ara volia preguntar també quin era l'objectiu o propòsit per aquest pròxim any que ja hem començat. Bé, sobretot és poder avançar en els projectes que tenim en marxa. També dir que la lentitud de l'administració ens farà veure ara projectes que potser ja fa temps que n'estem parlant. Creiem que el 2025 hem de fer, si ens ho permet tot, la contractació, etc., a l'edifici administratiu, iniciar les obres del Museu Carmen Thyssen i posar tots els elements possibles perquè hi hagi el tema del polivalent, és a dir, projecte, etc., que això es pot fer durant el 25, que aquest 25, si comptem amb les circumstàncies positives del govern de Catalunya, es pugui iniciar o ja fer els
traços ja reals de la construcció dels habitatges que comentàvem i la rehabilitació d'algun dels edificis que podríem tenir, en aquest cas també com a habitatge social. Per tant, pot ser un any en el qual el tema de l'habitatge, si tot anés correctament, es podria avançar fort, i després també un any en el qual tota la proposta de transformació de ciutat es vagi visualitzant encara més. És lent, l'administració és molt lenta, però jo crec que aquest any ens permetrà unes visualitzacions que potser es concretaran millor que no pas fins ara. Sí que serà que a vegades a la ciutadania se li fa molt llarg, no?, des de la presentació d'un projecte, quan a vegades tot just és una idea, fins que acaben veient el resultat i ja poden, per exemple, al Museu Carmen Thyssen ja hi poden accedir, es fa a vegades molt llarg, però al final és una mica aquest procés lent que hi ha entre administracions i que hi ha molts processos entremig, no? Sí, que sobretot quan tu no depens de tu mateix, doncs moltes vegades això es complica. Però el que és important, jo crec que en el món de la política local, especialment per la petitesa que té, ja és prou difícil a nivell de govern de Catalunya o a nivell de govern d'estat o a nivell europeu, no? Però a nivell local, clar, també hem de comptar que som una ciutat petita amb un pressupost ajustat. Per tant, no pots fer tot el que tu creus oportú, tot el que voldries fer. El que voldríem fer seria infinit i segur que seria a fi de bé de tots els ciutadans i ciutadanes. Per tant, tot això ho has de fer-ho amb el que tens, amb el marc en el qual et pots moure. I, sobretot, la lentitud també ens ve donada per les mancances a vegades que tenim com a pròpia administració. Nosaltres no som una administració que podem fer tot el que ens sembli oportú, ni molt menys, estem limitats. I, per tant, ara sí que hem anat superant diferents etapes i per això veiem una mica més la llum, i coses que fins ara poden semblar un brindis al sol, etc, que podem sentir-ho, me sembla estupendo, que tothom pot opinar, però jo crec que si no haguéssim tingut en el seu moment clar quina era la línia d'actuació d'aquest govern, no arribaríem a port. I en aquests moments jo crec que estem arribant amb algun dels horitzons que aquest govern es havia compromès, evidentment fa uns temps, però que si no s'hagués compromès en el seu moment, ara no hi arribaríem. Doncs, regidor, els anirem convidant al llarg d'aquest any per anar actualitzant tot i anar coneguent com avancen tots aquests projectes, també per parlar d'altres regidories, que no només és regidor d'Hisenda de la ciutat, i tindrem temps un altre dia per parlar de tot plegat. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i ens retrobem molt aviat. Molt bé, gràcies a vosaltres.